No és poca gent la que pateix aquest problema de l'halitosi. Un terç de la població. M'ha cridat l'atenció aquesta xifra. Júlia, bon dia. Bon dia, Helena. El tema és que hi ha moltes causes per les quals podem tenir mal alè. Una de les principals són causes que succeeixen a dintre la boca. Tenir una mala higiene dental... Pot ser un problema. Sí, perquè s'acumulen les bactèries a les dents, a les genives. Persones que tenen gingivitis o la malaltia de les genives, tot això poden ser causes de mal alè. I una de les majors causes de mal alè és tenir poca salivació, tenir la boca seca. Això es pot produir per persones que respiren per la boca en comptes de respirar pel nas o que... Durant el dia? Durant el dia, dormint, gent que té normalment sinusitis recurrent respira per la boca, això provoca mal alè. Després també pot ser que hi hagi persones que tinguin poca salivació derivat a fàrmacs que prenen o a malalties que tenen, per exemple, la diabetis és una de les malalties que provoca sequedat a la boca, malalties de fetge, malalties de ronyó poden provocar sequedat a la boca i, clar, això fa que tinguem mal alè. Agreuja aquest problema. Sí, llavors, quan el problema és per tenir poca salivació, el que m'agradaria recomanar són, en primer lloc, aliments àcids, com és la llimona o la taronja, ja que aquest àcid ajuda a la boca a segregar més saliva. Aliments cruixents, és a dir, doncs, rosegar, tot el que sigui rosegar. Pastanaga, poma, api, cogombra, tot això ajuda a salivar. També hi ha l'opció d'anar rosegant xiclets sense sucre durant el dia, pot ser una gran ajuda. I després el gingebre també és un producte que tant pres amb infusió o ara també venen, igual que la fruita de secada, no? Sí, que tens panses, tal, venen gingebre sec, anar mastegant gingebre sec pot ser una bona ajuda. I després la menta. Que bona és la menta. Sí, fa una bona olor. Una olor. Llavors, això són coses que ens poden ajudar a tenir una bona salivació sempre i quan bevem l'aigua suficient. Si bevem poca aigua, doncs estem tots nosaltres més secs. Altres coses que poden ajudar a millorar l'alè quan hi ha problemes més de, doncs, potser, no de mala higiene, però que hi ha bactèries... Més crònics, no? És a dir, una cosa és que mengis... Bueno, però això pot ser molt crònic, perquè pot ser derivat a fàrmacs, pot ser per malalties que tens, i al final aquests trucos van bé. El iogurt natural és un dels productes que també ajuda a tenir una bona microbiota a la boca, és a dir, que evitar que aquestes bactèries que provoquen mal olor no creixin tant. Clar, molt bé. Després hi ha aliments que poden provocar mal alè, però no que tinguis halitosi sempre. Mal alè només quan els menges. Llavors, no és un problema de mal alè greu com el que estàvem parlant, que és una persona que sempre té halitosis, sinó que quan els prens pots tenir mal alè. L'all i la ceba, perquè són aliments que tenen unes substàncies oloroses que encara que te'ls empassis, doncs pugen i provoquen aquest alè. Però no és el mateix cru que cuit, no? Que cuit, però bueno, tot i així hi ha persones que els hi pot passar. Els formatges, també és un d'ells, tant els formatges... Curats, com no curats. Bueno, el fresc seria el que menys, però els que són tendres, també. Les begudes alcohòliques... No ho hauria dit mai, per exemple, els formatges, em sorprèn, això. Doncs sí. Sí, molt bé. Però no vol dir que després siguis una persona que tingui mal alè, en el moment de menjar-lo, doncs sí. Podria provocar. Sí, les begudes alcohòliques. L'alcohol és de les coses que més mal alè provoca. I una altra de les coses que també provoca mal alè momentani seria el cafè. El cafè també té substàncies que van... Costen d'eliminar. Sí, sí. Després poden haver-hi causes més internes. Un altre tipus de mal alè que jo detecto molt a la consulta de nutrició és l'alè per estar en cetosis. Què vol dir això? Cetosis és, si te'n recordes l'últim programa que vam parlar de la dieta cetogènica, un dels efectes secundaris, vaig parlar que era el mal alè, és quan estem fent qualsevol dieta restrictiva, sigui una dieta cetogènica o no, però persones que potser estan menjant poc perquè volen perdre pes, hi ha un alè que és molt característic, que també el podem haver sentit amb els nostres fills quan estan malalts i no mengen. No sé si saps de quin alè et parlo. Que és quan hi ha cetona, no? Allò que es mirava la cetona. L'alè és molt característic. I aquest alè és per estar fent una alimentació on no hi ha gairebé... Microcalòrica. Sí, no hi ha gairebé carbohidrats, llavors el cos està cremant greixos i proteïnes com a font d'energia. Llavors, quan tenim aquest tipus d'alè, el que hem de fer és potenciar aquest grup d'aliments que tenim aquí, que és la pasta, l'arròs, la patata, el pa... Tu has dit, hi ha gent que ve a la consulta i que detecto mal alè. Quan venen a la consulta i detectes mal alè, ells són conscients que tenen mal alè? Jo crec que no. I tu els hi dius?
per mi no els hi dic directament. O sigui, per mi, si s'asseuen a la taula i jo des de l'ordinador ja sento l'olor d'aquest alè, perquè és una olor... Ostres, però això ha de ser... No és un mal alè normal, és un olor característic, de cetosis, ja, ja, que jo ja, ja l'oloro i dic, sí, aquesta sí. persona està en cetosis. Li passa això, Llavors, sí. jo ja sé que aquesta persona, quines preguntes li he de fer per confirmar que està evitant aquest grup d'aliments i explicar-li. No, que... Perquè jo tinc la teoria que la gent que té aquest problema no és conscient. No, no és conscient, però jo no els hi dic, escolta, et fa la... Però potser algú els hi hauria de dir, no sé si ha de ser el nutricionista, el metge o algú. No, el que faig és explicar-los no, aliments que no estan consumint i que haurien de consumir, el per què, en quina quantitat, de quina manera, però jo ja poso el foco en aquesta persona hauré de treballar això, perquè potser té por als hidrats de carboni... Perquè ho dic, perquè és un tema molt delicat. Clar, potser té mites al cap, els evita per alguna cosa, llavors treballem això. I que, a més, condiciona la vida personal, social, de parella, una vegada, me'n recordo, fa anys havíem entrevistat a gent que tenia aquest problema conscient i que se'l tractaven i ens explicaven com els havia afectat a la seva vida personal. I era una autèntica passada, Clar. O sigui, d'aïllament social, eh? I després hi han unes altres causes de mal alè que són tot el que són problemes digestius. Des de que tenir... són puntuals, llavors són més puntuals. No et pensis, eh? Des de tenir Helicobacter pylori, que és una infecció d'una bactèria de l'estómac molt comú, que en podem parlar un dia també, sí. i que una de les coses que pot provocar és mal alè, a part de problemes digestius. I que un cop hem tractat l'Helicobacter pylori, podem seguir amb el mal alè, perquè el dany que ha provocat a dintre l'estómac, que s'ha menjat tota la mucosa de l'estómac, doncs és un dany que si no es tracta, les conseqüències les podem seguir tenint. Després el famós SIBO, o sobrecreixement bacterià, que són unes bactèries que estan provocant un gas a una part de l'intestí on no tocaria, aquests gasos també poden pujar i provocar mal alè. I després el restrenyiment. O sigui, comencem des de l'estómac fins a baix. Fins al final del colon. Sí, tenir restrenyiment crònic també pot ser problema de mal alè. Molt bé. Anem al pa. Què passa amb el pa? No, el pa estava en el grup d'aquests aliments que algunes persones eviten i per culpa d'això estan amb cetosis i tenen mal alè. I, per tant, seria recomanable menjar pa. Exacte. Una persona que pateix aquest problema, si menja pa, momentàniament ni que sigui, el pot deixar de patir. Home, momentàniament, en el moment en què el menja el pa, no, però s'inclou el pa dia a dia a la seva alimentació i aconsegueix trencar la cetosi, doncs, esclar, això... Fantàstic. Doncs moltíssimes gràcies, Júlia, per venir-nos-ho a explicar.